Molt bé, Aitana. Molt bé. Bona, sí senyor. Vinga, Paredes. Perquè igualment ara ja això és com valoritzar ja la... Barça! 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 Ara, Carol! Ara sí, Carol! Va, tu! Mira! Oh! Com m'agrada aquesta noia, tu. I final del partit, Nicolés, no marxeu molt lluny perquè en breus instants començarà la festa de les campiones. Voy a hacer que... Es que se la tiene que querer y ya está.
campeones de Liga 2023-2024. Vicepresidenta de la Reial Federació Espanyola de Futbol i presidenta de la Federació Catalana de Futbol, la senyora Beatriz de Futbol Femenino i el senyor Xavier Puig, membre de la Junta Directiva del Futbol Club Barcelona, responsable del futbol femení. I atenció, culers, perquè ara Alexia Botellas, capitana del Futbol Club Barcelona, rep el trofeu de campiones de la primera divisió de futbol femení 2023-2024. La rebuda de la vicepresidenta de la Reial Federació Espanyola. I culers, no! I ara sí, culers, és el moment de retre homenatge al nostre equip, a les nostres campiones. Unes campiones que, com deien, mouen el món. Per això ara donem la benvinguda a la gespa a tot l'estaf. Rebem a tot l'estaf
Staff tècnic, Marçal Pere, Rubén Jiménez, Marc Sallarès, Xavier Alegria, David Jover, Daniel Benito, Lorenzo Petroni, Laia Martínez, Roger Uller, Roger Gironès, Xavier Yanguas, Jorge Gómez, Antonio Gordo, Lucas del Campo, Andrés González, Berta Carles, Oriol Casares, Pere Romeu i Rafael Navarro. I ara sí, culers, preparades, perquè ara anem amb les nostres jugadores. Anem amb la primera que presentem. Aquesta no ha estat una temporada fàcil per ella, però el seu somriure i el seu caràcter ha acompanyat l'equip fins i tot en els moments més difícils. Ella és única, dins i fora del terreny de joc. Amb el número 4, amb ganes de tornar-se a cansarem mai de cantar els gols de Salma! Salma! A totes les defenses rivals, quina classe que té amb el 10, Carolina! Ha tornat a mostrar els seus galons al mig del camp, demostrant per què és la vigent pilota d'or. Que gran que ets! Que gran que ets!
Fridolina! Una de les joies del planter del club que s'ha consolidificat a l'equip. Davantera de tècnica i instint amb el número 19, Bruna Villa! Una peça fonamental pel Barça femení. Des de la seva arribada es va convertir en una indiscutible de l'equip. Des del darrere, organitza i construeix l'atac. Amb el 21, Keira! Gol! Aquesta és la seva primera lliga i té ganes de títols. Va tornar al Barça per guanyar i és el primer de molts. A punt per desbordar per les bandes. Amb el número 22, Aquesta temporada s'ha graduat a calors, amb experiència i amb fortalesa. Quina seguretat ha demostrat en els partits més importants de la temporada. La potència física ve de Noruega, porta el 23 i es diu, com es diu, Ingrid! una altra jugadora que s'estrena al títol de Lliga. Primera temporada al Barça i ja sap el que significa aquest club. Ve d'Holanda, ella porta el 24 i és Una altra portera de garanties, una portera ràpida i de grans reflexes sota pals. Porta el 25 aquest curs. Gemma! una màgia de davanter, amb màgia a les seves joies i de poc a poc va sumar minuts amb el primer equip. Porta el dorsal 26, Júlia! Júlia Rodríguez! Ni ella ni tots nosaltres oblidarem el gol que va fer Montjuïc aquesta temporada. El futur passa per les seves botes. Porta el 30 i ella és Vicky! Increïble aquesta entrada! Déu-n'hi-do el gol! Sempre troba la porteria amb les seves rematades! La seva joventut fa judo
poner la cinquena capitana, Acumula 300 partits, lidera, construeix, tranquil·litza i encenena el ritme dels partits. Ella és el tempo de l'equip quan més se la necessita. Amb el 12, aconseguint el seu 5è títol de Lliga. Patri! la porteria del Johan, amb el número 1, present al terreny de joc. És Marta! Marta! Esperem que aquest any pugui aixecar 2 títols més amb el número 11, movent el món, Alexia! Et portarem al cor, a la banqueta, el nostre míster Joan Alexia Putellas i després el nostre coach Jonathan Giladet. Aquí tens, Alexia. Bona nit a totes i a tots. Bueno, tenim aquí la 9a lliga del club, la 5a consecutiva. Es diu ràpid, però costa moltíssim. Diria que una de les claus d'aquest equip és no donar per fet mai res, no donar per fet qualsevol resultat fins que no acaba el partit, i crec que això és el que ens està fent marcar aquest cicle tan guanyador que estem tenint i com us puc dir que seguirà per molts anys. Ho donem tot cada dia, cada entrenament, però no ho podem fer soles.
aprofito per agrair de part de tota la plantilla, tots els treballadors que ens faciliten el nostre treball cada dia, són molt importants per nosaltres. A la Junta Directiva, Xavi Puig, el president, a vosaltres per suposat, i una especial menció al nostre staff, encapçalada per Jona, després de 3 anys com a primer entrenador i que ens ha donat aquest cicle tan i tan guanyador. Però sabeu que queden encara ens queden 2 finals. Com he dit al principi, anem a per totes, ho donem tot, us esperem a Saragossa, us esperem a Bilbao, anem a pels 4 títols, ho donarem tot per tornar a fer història. Visca el Barça, visca Catalunya! I ara és el seu, gràcies Alexia. Tots els membres de staff, per aquesta temporada, plena d'èxits, per totes les temporades enrere. Soc una persona molt afortunada de poder treballar cada dia amb tots vosaltres. Gracias de todo corazón. Un fuerte aplauso para todos ellos. A la Junta Directiva, Xavi Puig, per l'acompanyament cada setmana, que ens ajuda molt també i que ens darem tot el seu suport de cara a les properes finals que ens queden. Un fort aplaudiment per tots ells.